Els rics han de pagar més impostos i se'ls ha de collar cada vegada amb més impostos. Si tu treus un peatge i els usuaris d'aquella autopista deixen de pagar, ho haurem de pagar tots a través dels nostres impostos. Gastar molt avui és un pèl egoista perquè en el fons estàs traslladant el pagament d'aquests deutes en el futur i això vol dir que els més joves hauran de tenir més impostos per poder pagar els deutes que estem generant avui. Té sentit que territoris que estan subsidiats per tot arreu després baixin impostos i a més els baixin per atraure inversions que han de sortir d'un lloc per anar cap allà? No es pot entendre un projecte polític sense parlar d'impostos i fiscalitat. Per això, el perfil d'Heribert Pedrol, el nostre convidat, és perfecte pel que necessitem avui. Algú que ens ajudi a posar llum i a entendre les raons i les conseqüències de pujar o baixar impostos.